Fa ja massa dies que els tambors de guerra inunden les portades, les telenotícies i les xarxes socials. Amb la política bel·licista imperialista dels Estats Units, ara amb Trump al capdavant i amb l'operació propagandística de la Unió Europea, cal plantar-se i dir alt i clar que el rearmament, la guerra i l'OTAN són antagònics a la pau i que aquesta escalada bèl·lica ens porta a l'abisme. Els esforços ingents que la Unió Europea està fent per fer-nos creure que existeix una amenaça de conflicte armat a casa nostra no són més que la necessitat imperiosa de generar por entre la població per tal de justificar el que és injustificable. Que en comptes de destinar els recursos a hospitals, educació, transport o habitatge, ara resulta que haurem de dedicar centenars de milions d'euros en armes i exèrcits al servei de l'OTAN. Aquesta amenaça s'obre camí enmig de la passivitat dels governs suposadament progressistes o, pitjor encara, amb la seva connivència i col·laboració. Una esquerra escèptica, adormida, que acata críticament el projecte imperialista dels Estats Units, deixant orfes els centenars de milers de persones que no fa tants anys omplíem els carrers, votàvem contra l'OTAN, contra les bases militars, contra la mili i contra les seves guerres. La CUP no som ni serem mai aquesta esquerra. La CUP diem clara i rotundament que no volem la guerra, que hem de sortir immediatament de l'OTAN, que el món és multipolar i que aquesta no és l'Europa que volem, ni la que necessitem. Que la pau no es construeix amb armes, sinó amb justícia, sobirania i cooperació entre els pobles. Aquesta pau passa a casa nostra inevitablement per l'autodeterminació dels països catalans com a projecte emancipador i antiimperialista al cor del centre capitalista. Ens reafirmem en construir un futur d'esperança pel conjunt de les classes populars i ens conjurem per seguir lluitant per el futur del nostre poble.